Echt, ja. Ja, we leven hier. Hier hebben we wat vertrokken, ja. I cap a la dreta. Amunt. Ah, estupendo. La font de la cadireta, de la figuereta. Aquí fots una patinada, tio, i vas... No sé quin del cony, eh? Sí, fot una bona costellada, eh? Vale. Mira, hi ha les branques aquestes, eh? Les veus, aquí? Això és fort, eh? La branca és molt forta, eh? Vale. Mira, això és la... l'orella 2. Ah, sí? Hòstia. Ara aviam si... un parell de mesos... ja... ja floreix. Ja florirà. Quina paret més grossa hi ha aquí, no? Sí, sí, passa, passa. Vull fer una cosa. Aquí hem arribat. Hòstia. Això és el coll del... del Montgròs, i ara pujarem aquí al Montgròs, que està allà dalt, està tot peladillo, eh? És un dels cims més boniquets que hi ha, tu. Sí, per aquí a l'esquerra pugem. L'Snoopy aquell? Ah, sí, sí. La veus, no? Sí, allà estàvem, eh, nosaltres? Sí, sí, ja vam estar-hi. Sí, sí. Hi ha una de pros, però bueno, això d'aquí dalt és una passada, no? Això. Sí, sí. Això rapifica, tu. Això. Eh? I tant. Torno altra vegada, amb les ganes de viure, això. Pugeu. Hola.
A dalt fa sol, eh? Vols una mica de mandarina? Està boníssima. Setes, vaja, són bolets. Sí, sí, però jo no sé. Bueno, Pere, què t'ha semblat això? Molt bé, una excursió perfecta, estupenda. Vols dir alguna cosa a la càmera? O... Bueno, la càmera és que no són gaire d'això, però bueno, és el que puc dir-te, que ha sigut una excursió que m'ha encantat, ha sigut molt maca, i he disfrutat molt. Ha hagut moments d'adrenalina, he passat les parets mullades, sí. Però bé, molt bé, molt bé. Ganes de tornar-hi, no? Com sempre. Sortint amb tu, Joan, és un privilegi. Moltes gràcies.